La Diputació de Barcelona és una institució de govern local que impulsa el progrés i el benestar dels ciutadans del seu àmbit territorial. La Diputació de Barcelona treballa per garantir l'equitat en l'accés al benestar a tota la població de la demarcació. És per això que camina fermament cap a l'Smart Region, una comunitat de ciutats intel·ligents on tecnologia i ciutadans seran els impulsors del canvi. Les ciutats intel·ligents són aquelles ciutats que fan un procés d'aprenentatge i posen la informació i la tecnologia al servei de la ciutadania. Per això, nosaltres, des de la Diputació de Barcelona, estem disposats a fer que totes les ciutats del nostre territori utilitzin la tecnologia i la informació al servei dels ciutadans i ciutadanes. L'Smart Region s'assenta sobre l'ús intensiu de les TIC, tecnologies de la informació i la comunicació, promovent nous models d'organització més sostenibles, eficients, transversals. Noves formes de relació entre l'administració i la ciutadania més transparents, participatives, properes, personalitzades. La Diputació de Barcelona veu en l'Smart Region una realitat creixent que millorarà les relacions entre els ciutadans. La Diputació fa molts anys que està treballant en centralitzar a partir d'una plataforma molta activitat que es fa a la demarcació. Per exemple, tota la connexió de la xarxa de biblioteques. No és tant pel territori dispersa, sinó que tenen una connexió amb una plataforma central que està ubicada a la Diputació de Barcelona i que dona el mateix servei a cada una de les biblioteques. Això succeeix amb les biblioteques, però també amb els ajuntaments que, per exemple, estan fent els seus pressupostos municipals a través d'aquesta plataforma que tenim a la Diputació. La demarcació de Barcelona avança cap a una Smart Region donant suport econòmic, tècnic i material a projectes Smart municipals mitjançant el catàleg de serveis de la Diputació al servei dels municipis. La Diputació de Barcelona ofereix als seus municipis una plataforma urbana per a la gestió integral de la informació i la presa de decisions amb una visió holística de la ciutat. Aquesta plataforma, basada en Sentilo i desenvolupada amb components de codi lliure, és capaç de rebre, emmagatzemar i processar dades de diferents fonts d'informació, interconnectant-les de tal manera que permeti que qualsevol ciutat pugui tenir tots els avantatges d'una Smart City. Aquesta solució permet la compartició i rèplica de solucions entre municipis, l'intercanvi de coneixement i l'optimització de recursos. Diverses ciutats de la demarcació de Barcelona han posat en marxa sistemes d'eficiència en àmbits de l'energia i la gestió de l'aigua, la recollida d'escombraries, sistemes d'aparcament intel·ligent, zones de càrrega elèctrica i gestió de trànsit. Mitjançant les dades obertes es promou l'accés de la informació als ciutadans i a les empreses, se'n facilita l'explotació i es promou la creació de nous serveis innovadors. Una Smart City millora la qualitat de vida dels ciutadans de manera transversal, com el servei de teleassistència, la resposta més immediata a les urgències de la gent gran amb discapacitat o dependència. La Diputació, a través del portal MuniApps, facilita l'accés a tot un catàleg d'apps d'àmbit local, promogudes per ajuntaments o particulars, que posen a l'abast del ciutadà eines tan útils com la nova aplicació d'itineraris pels parcs naturals, que complementa la sèrie d'apps específiques de cada parc. O l'aplicació mòbil de biblioteques, que permet a l'usuari saber en tot moment quines biblioteques i bibliobusos de la xarxa té més a prop i les activitats que s'hi ofereixen. L'estratègia Smart Region s'emmarca dins del Pla de Mandat de la Diputació de Barcelona i d'acord amb l'Agenda Digital Catalana 2020, amb l'objectiu de garantir l'equitat en l'accés al benestar a tota la població de la demarcació i la qualitat de vida de les persones.